Arrenquem aquest últim programa de la frontal amb el resum dels gols de la fase d'ascens a tercera ref entre l'Escoll Mollerussa, un Mollerussa que va tenir la primera. I tot seguit, l'equip basconenc, un pèl més sòlid a la primera meitat, que va veure com Adri Fernández, minut 20 de la primera meitat, aquí l'heu vist, posava per davant els sasconencs. El davanter centre que s'avança el porter Joan Marc, a tota la defensa posa el peu i marca el primer. L'equip de Germán Inglés, un davanter que ho té tot, potència, força, col·locació, aquí una altra. Molta pressió de l'equip tarraconí a la primera meitat, aquí veieu una assistència de Xavi Jaime, el seu company que surt fora per poc. L'equip de Josep Maria Turull, que va plantar cara. Aquí tenia una bona intervenció d'Alejandro Verdejo, després de la rematada de Joan Llull. Aquest cop de cap de Marc Soldevila, que surt fora per poc. I el punt final, de nou, Adri Fernández, que rep una assistència meravellosa. I en l'1 contra 1 bat el porter Joan Marc, que era el minut 89 de partit. I tot i que encara hi havia temps, perquè el futbol es diu en cada dia coses increïbles, el partit va acabar amb el doblet d'Adri Fernández i el 2-0 que dona l'ascens a l'Escó, que torna a la tercera divisió, categoria que va deixar la campanya 2018-2019 i que a la 2014-2015 va aconseguir ser campió de tercera, amb l'accés per disputar el play-off a segona B, cosa que no va aconseguir. Felicitats! Prolegòmens del partit entre l'Escola Esportiva Guineueta i la Unió Esportiva Tona eren a tocar a les 7 de la tarda del diumenge, gran ambient al municipal de Nou Barris i el primer que arriba al minut 2 de la segona meitat és Goodless Goody, gol actiu el davanter de 24 anys. I al quart d'hora el gol d'Alejandro Gaitán, el killer que a mitja volta patia el porter Jean Carlos i ho celebra amb l'afició usonenca amb molta eufòria. 1-1, 15 de la segona. Aquest gol obligava la Guinea a marcar 3 més. Impossible, però molt difícil, el 2-1 de nou Goodless, minut 82. Moment clau del partit, penal clar que Javi Carmona li fa a Pol Vallès. El xut al propi Pol Vallès, el pica bé, molt ajustat al pal esquerre, però el porter Jean Carlos fa una gran intervenció. I a partir d'aquí, Eric Simó, que fa el tercer al minut 89, quedava res. I en el temps afegit arriba el quart i l'eufòria de l'equip de l'afició, que veurà com l'equip del seu barri militarà per primer cop a la seva història a la tercera divisió.